hem fet unes llistes en les que hem obert també la participació a persones que són independents però no són indiferents respecte a la seva terra, respecte a la millora de la societat en la que viuen. I per això avui tenim la sort de comptar en Eva Alcón i Enrique Vidal, que són dos persones que per a nosaltres són dos referents de la societat de Castelló, dos persones que poden aportar en el camp de la universitat, de la docència, de la política universitària, en el camp de l'economia, poden aportar una mirada diferent, una mirada que sume a totes les mirades que vol representar el Partit Socialista. El Partit Socialista és un partit d'ampli espectre, és un partit transversal, és un partit que vol governar, que eix a aquestes eleccions per a guanyar les eleccions i per a governar. I per a governar perquè no tenim cap por de dir que l'única manera de transformar la societat és governant.